Benvolguts amics, avui tenim a l'espai un repàs de la història de Radiocrítica a l'investigador Jordi Salat. Ell és autor del llibre Vernaclística i del llibre Les quatre columnes catalanes. En Jordi ha desenvolupat una teoria sobre la lingüística i sobre el valor de les llengües territorials, les quals també podem anomenar autòctones, naturals, vernacles o pròpies de cada lloc. Ja sabeu que aquest és un espai que pretén ampliar les consciències i on són benvingudes totes les teories. Nosaltres no les jutgem, ho fa cadascú dels nostres oients. Un repàs a la història. Avui vol tractar aquest tema que considerem que és tan important de la llengua i també contem per fer-ho no només amb en Jordi Salat sinó amb la Carme Calvell, que ens acompanya avui com a única col·laboradora. S'ha de dir que els altres han desaparegut, ens han deixat sols. Tenen coses a fer, oi? Sí, estan molt ocupats, però perfecte perquè tots tres segur que... Sí, anirem més per feina. Sí, no ens barallem tant per fer les preguntes al nostre convidat. Jordi, aviam, a mi m'agradaria començar la xerrada d'avui preguntant-te què és això tan estrany de la vernaclística. Bé, el vernacle és un concepte que està al diccionari que originalment vol dir allò que és propi de cada lloc amb tots els sentits. Per tant, la concepció lingüística vernaclística fa referència a la llengua del lloc, no a la llengua materna. En tot cas, llengua materna en el sentit de llengua de la mare terra, no de la dona que ens ha parit. Això és vernaclística i això és llengua vernacla. Algunes vegades m'han fet una observació i m'han dit que per què li dic vernaclística i no originaística, que vol dir el mateix. I jo li vaig ficar la meva teoria vernaclística perquè és el concepte que es va fer seguir a partir del Concili Vaticà II. És un concepte que comporta una creença cristiana basada en les ensenyances del Nou Testament, no de l'Antic Testament, del Nou Testament. I jo sóc de la generació dels anys 60 que el Concili Vaticà II ens va marcar i ens va obrir una porta cap al futur que, si m'ho deixes dir de passada, actualment tota la meva generació ens sentim bastant decebuts per tal com estan anant les coses. Llavors també hi ha hagut un altre tema que algunes persones m'han preguntat per què li dic vernacle, perquè han llegit diccionaris espanyols o espanyatistes, com els dic jo, en el que la definició vernacle ha estat adulterada. I en lloc de dir que el vernacle és l'autòcton natural o propi de cada lloc, li han ficat que el vernacle és la llengua dels esclaus de Roma. I, evidentment, això provoca un rebuig. Malauradament, molts catalans han caigut en aquest parany i rebutgen aquesta paraula. Però ja sabeu que els espanyatistes, això d'adulterar paraules, ho tenen molt per la mà. També ens han fet creure que el català que es parla a l'Aragó es diu la pau. Doncs va per aquest camí. Jo reivindico que s'ha de donar a les paraules el seu sentit original. No hem d'estar canviant de paraules cada vegada que els espanyatistes les adulteren. Per això me mantinc amb que la meva teoria es diu vernaclística i també se li pot dir originaística. El vernaclisme té una bandera. Bé, vaig dissenyar la bandera, sí, és cert. Sí, perquè és que em vaig trobar que, clar, a Europa hi ha moltes, i ara ho estem vivint, estan ressorgint moltes nacions que no tenien nom. Se'ls hi pot dir Catalunya, Euskadi, Galícia, Vèneto, Occitània, però clar, necessitava una identificació general. Vaig veure que les nacions autòctones, indígenes, que també se'ls hi pot dir indígenes d'Amèrica, havien adoptat una bandera, la huifala. I jo vaig pensar que les banderes, les nacions d'Europa hauríem de tenir, les nacions vernacles, una bandera identificadora. I aquesta bandera la vaig dissenyar amb un simbolisme i per mi és la bandera vernaclística, que és la que identifica a totes les nacions vernacles, no solament d'Europa, podrien ser, perquè de nacions autòctones o vernacles o originàries n'hi ha a tot el món, i a més estan ressorgint. I la vaig dissenyar i la tinc ficada a la meva web, a la portada del llibre Vernaclística, que has esmentat tu al començament. Que, per cert, en aquests moments que Europa estan reivindicant-se referèndums, i amb això ho estem vivint molt de prop a Catalunya, jo he vist algun partit espanyatista que va amb tres banderes, la catalana, l'espanyola i l'europea, i precisament és un partit que no vol parlar de qüestions identitàries i en porta tres, però la seva manera d'entendre-ho és una manera buida i adúltera. Jo sempre he pensat que si els catalans
anéssim amb la bandera vernaclística, la bandera catalana i la bandera d'Europa, potser tindríem un altre recolzament internacional. Però potser arribarà amb el temps. De moment hi ha la teoria, hi ha el llibre, i es va venent, i es va llegint, i com tu m'estàs entrevistant i es va donant a conèixer. Sí que és veritat que s'havia parlat molt de l'Europa de les nacions i de les regions. I de les regions. Que això va ser una iniciativa... Mira, precisament, abans d'ahir vaig estar en una llibreria de Barcelona i vaig trobar un llibre que a la portada estan les 4 columnes, que tu saps que tot això també tinc molt a veure, les 4 columnes de Puig i Cadafalch que estan a la portada. Que tu les vas redescobrir. Bé, jo vaig trobar una postal al Passeig de Gràcia davant de Palau Robert. Anava de passeig perquè jo vivia a la plaça Lesseps, llavors tenia costum de fer-me tot el Passeig de Gràcia fins al Monument a Colom i tornar a pujar. Llavors vaig pensar, què és aquestes columnes? No m'hi he fixat mai, no? I vaig anar a veure-les a Montjuïc i vaig veure que no hi eren. I vaig tornar, vaig comprar la postal i sí, vaig iniciar una campanya que encara no s'ha acabat, perquè s'han reconstruït 4 columnes, però no amb el sentit que volia Puig i Cadafalch. S'han fet com a monument homenatge als patriotes catalans, però les 4 columnes estan situades dintre d'un marc helenista i tenen un significat universal que, per cert, l'hauríem de saber promocionar amb el seu sentit universal. I d'això, precisament, he de fer una conferència dilluns vinent als amics de la UNESCO i en parlaré. El que anava a dir-te és que, curiosament, aquesta edició d'aquest llibre explica les teories nacionalistes d'Ernest Renan, i també hi ha una conferència aquí, un escrit de Jordi Pujol que parlava de l'Europa de les regions, que aquest és un tema que jo no sé què ha passat, perquè últimament no se'n parla, només es parla del marc legal de la Constitució espanyola i de l'Europa de les regions, i jo no sento que se'n parli amb la importància que se n'hauria de parlar, saps? Llavors, aquest llibre és curiós perquè encaixa amb la teva pregunta. Hi ha gent que s'ho pregunta, no? Per què no es parla de l'Europa de les regions o nacions vernacles? Que és el mateix. Sembla que la mateixa Unió Europea hagi menystingut les regions o les nacions o tot allò que no sigui un estat, i aleshores ha caigut una mica en sac foradat, no? Ha quedat com a... Exacte. Bé, tu i jo vam parlar en una entrevista que vam tenir fa, potser em sembla, un parell d'anys, i ja ho vam publicar en un article teu que dius Europa dona l'esquena a les nacions vernacles. Això ja ho dèiem en una entrevista entre tu i jo, em sembla que fa 2 o 3 anys. Seguim igual. Sí, però ara l'anàlisi és quins poders intervenen. Perquè, i això és, nosaltres penso que els catalans hauríem de recuperar un referent de la nostra història, jo el vaig llegir molt fa temps, que és Alexandre Deulofeu. Alexandre Deulofeu va estudiar aquests moviments nacionalistes i imperialistes i va dir que hi ha cicles històrics, i segons ell, jo l'he estudiat a fons i em sembla que és molt raonable el que diu. El 2029 s'acaba el cicle d'Espanya i comença un altre cicle a Europa, i Europa descobrirà la cultura catalana i la farà la cultura europea. I té un llibre, el volumen 7 de la matemàtica i de la història, que es diu Catalunya, mare de la cultura europea. Aquí està el problema, i aquí està el perquè hi ha certes forces a Europa que no volen que es conegui la cultura catalana, perquè observa que tot l'anticatalanisme d'aquest període que en diem transitori, que hi ha hagut de la democràcia condicional, van ser les emissores catòliques les que van començar a fomentar l'anticatalanisme. I és que en el fons, entre l'espanyatisme i el catalanisme, la qüestió de fons és una qüestió religiosa que enfronta el Nou Testament i l'Antic Testament, però en uns temps en els que domina l'ateisme perquè ens han volgut fer creure mentides, aquest llenguatge, aquest discurs no és popular, és minoritari. Home, el títol Catalunya, mare d'Europa és molt potent, eh? El llibre, si no recordo malament, això es pot consultar, perquè em sembla que el llibre del Deulofeu es diu Catalunya, mare de la cultura europea. Llavors aquí és... com te deia, això de les columnes per mi va ser l'inici de tot un cicle de coneixement. Jo porto estudiant totes les referències a columnes i el número 4 ja fa 20 anys. I he trobat aquest número 4 amb un significat universal molt important, i l'he trobat també a la casa on viu el president dels Estats Units. Allà hi ha 4 columnes. I a vegades els que em diuen que aquestes columnes de Montjuïc, de Barcelona,
s'han de fer per un monument homenatge als patriotes catalans, els pregunto, i el president dels Estats Units s'ha ficat 4 columnes allà també per fer un homenatge als patriotes catalans, o volen dir alguna més? Anem a buscar què volen dir. A la Universitat de Washington, quan es donen els títols universitaris, a l'escenari on pugen els guardonats, els que han acabat el curs, s'hi posen 4 columnes com les que tenim aquí. I jo els pregunto, també fan un homenatge als patriotes catalans? Ho fan perquè són catalanes o hi ha alguna més que nosaltres els catalans ignorem en aquests moments? Però són 4 posades, són posades en línia, no són 2 i 2, són tal com les tenim nosaltres. 4. I el que passa és que el referent, jo quan vaig començar a dir-ho, el referent està a Grècia. A l'Acròpolis de Grècia hi ha un monument on hi ha les 4 columnes i és aquí on hem d'anar a buscar-ho. I són la deessa Atenea Nike. I que aquesta explicació que us dono és certa, pel que fa a Puig i Cadafalch, és perquè Puig i Cadafalch, a més de les 4 columnes a Montjuïc, a la plaça de Catalunya va proposar i dissenyar que es fiqués una gran estàtua de la deessa Atenea, que això no s'ha fet i ara he anat a l'exposició de Puig i Cadafalch que s'ha fet aquesta i d'això no se'n parla. Llavors, el que ens estan amagant és una concepció cultural. Però una pregunta, com era possible que en l'època on el catolicisme dominava es faci a la península Ibèrica o aquí a Catalunya, l'època de Puig i Cadafalch, no? Es pugui fer uns monuments que no estan dedicats als sants o a les verges o a la cultura o a les creences catòliques i que en canvi perquè és veritat, si mirem la majoria d'estàtues ens trobem que no corresponen a la cultura catòlica. No, jo no. Aquí hem de diferenciar catòlic i cristià. Per mi no és el mateix. Primer, vull dir-te que el conjunt arquitectònic de Montjuïc, que va dissenyar Puig i Cadafalch, és un conjunt hel·lenista. Pensa que hi ha el teatre grec, tots els temples havien de tenir noms d'oficis, i llavors el que és la plaça de l'Excedre, que ara li hem ficat plaça d'Espanya i encara no li han canviat el nom, allò era plaça de l'Excedre. I tot això, si pots vindre dilluns a la conferència veuràs diapositives. De quina conferència parleu? Estic parlant una que faré aquí a la seu de la UNESCO, parlant precisament d'aquest simbolisme i la catalanitat. És un conjunt arquitectònic, no solament són les columnes, no, és tot el conjunt arquitectònic que va ser adulterat i és hel·lenista. Llavors pensa que hi ha una tradició cristiana que és hel·lenista. Jo també us puc recomanar un llibre perquè molta gent parla de la Sagrada Família de Gaudí com un temple cristià i jo us recomano que llegiu un llibre de Francesc Pujols que parla del sentit hel·lenista que té el temple de la Sagrada Família. Què defineix el sentit hel·lenístic cristià? Què seria això? Lo hel·lenístic és perquè la concepció de Déu es basa en el Pare Celestial, per tant té un fons zodiacal. El mateix zodiacalisme que hi ha en la mitologia grega el trobes en la mitologia romànica, que veuràs que a Jesucrist li correspon el sol i als 12 apòstols les 12 cases zodiacals. És una concepció de la divinitat. Sí, això ho trobem, per exemple, a la portalada de Ripoll, no? Exacte. Per exemple. Sí. No, hi ha molts llocs. Hi ha molts llocs, però és aquesta la concepció. Llavors, això és una concepció cristiana basada en el Nou Testament. A l'Antic Testament no es parla d'això, a l'Antic Testament es parla de Javé i de la llei de Javé. I a mi la gent que parla de llei i no parla d'esperit, en tots els sentits no m'agrada. Penso que m'enganyen o que em volen fer esclau de la llei quan el que ens fa lliures és l'esperit, el pensament, no el marc legal. Llavors, per això algunes vegades així entre amics, en tertúlia, com estem aquí, encara que ens puguin sentir per la ràdio, jo a vegades, quan parlem de la política, l'actual situació que vivim a Catalunya i a Europa, que no ens volen reconèixer com a identitat vernacle o natural, jo sempre els dic, mireu, parlant en català o pensant en català es pot arribar fins a l'infinit, però pensant en espanyol no es pot passar de la Constitució espanyola, i algunes persones mantenen el que vull dir. Sí, jo estic molt d'acord perquè a més l'encadenat de la llengua catalana sí que és veritat que et porta a unes conclusions o a una visió del món diferent. És que en aquests moments hi ha milions de persones a Catalunya que han pensat algo que els diuen, no, això no és legal perquè no està a la Constitució espanyola. Has captat, no? El que jo vull dir amb aquesta frase,
més que el que dic, s'ha d'entendre el que vull dir, no? Sí, però sí que seria una llengua que forma part d'una visió del món on la llei és important, més que no pas la llibertat individual o l'esperit, com tu dius. La llei és més important que l'individu. Aquesta és la visió també catòlica, també, moltes vegades, no? Però cristiana, no cristiana. De l'Antic Testament, no? Que és les lleis del Moisès, no? Sembla que la llei... Sí, la llei. Donant la llei, l'introduir la llei s'introdueix, l'introduir una prohibició s'introdueix la llei. Sí, perquè, però aquí s'introdueix també la idea. Hi ha un tema que em portaria a parlar de dues coses per entendre això, com jo ho entenc, vaja. Hi havia uns cristians que es deien càtars o cristians albigesos que deien, nosaltres som cristians però del Nou Testament. Però ells s'autonomenaven, no s'autonomenaven càtars, ells s'autonomenaven bons homes. Ells s'autonomenaven... Els càtars els hi han posat després, no? Sí, ara t'explicaré el per què. Però ells es consideraven cristians, abans que res cristians, que seguien l'Evangeli de Sant Joan. I l'Evangeli de Sant Joan és un evangeli ple d'al·legories. Aleshores, ells deien que els cristians, segons el Nou Testament, el diàleg que hi ha entre Crist i Nicodem, quan li pregunta Nicodem a Crist, escolta, per ser cristià i tal, diu, per ser cristià s'ha de néixer de dalt. Ells creien en el naixement de dalt. I tota aquesta tradició la tenim encarnada a Catalunya. Pensa que els càtars o els cristians albigesos es van moure a Occitània, el que ara és Occitània. No parlaven francès, parlaven occità. I estan centrats a Carcassona, i allà a Carcassona els que manaven era el comte Veló, els velònides. Aleshores, els velònides són el casal de Barcelona. Els velònides estan relacionats amb grans personatges de la història de Catalunya que han volgut ensenyar el vernaclisme en base al cristianisme del Nou Testament, no de l'Antic Testament. Això ho hem trobat fa més de 700 anys i més de 800 anys. I és això el que ens volen tapar. Per exemple, nosaltres, la casa de Barcelona, el comte de Barcelona és net del Veló de Carcassona i ens fan creure que es diu Guifré el Pelós. No, és Guifré el Velós. Doncs saps on has d'anar per trobar el seu nom ben escrit? A Madrid. A Madrid hi ha un monument que es diu Guifredo el Belloso i no és perquè tingui molt de pèl, no, és perquè és velònida. I aquí a Barcelona ens ho amaguen. Aquí a Barcelona no hi pot haver una avinguda que es digui Avinguda dels Velònides, amb lo importants que són. Tota la corona d'Aragó, per això se la van carregar. I la tradició dels velònides és confederal. En canvi, ja a oposició a ells estan els borbònides. I és per això que en aquests moments a Europa, des del meu punt de vista, el que està passant és una guerra de religió entre borbònides i els velònides. Els velònides no sabem qui són, però el pensament encara hi és. I es manifesta amb la voluntat de la gent. I amb aquesta cultura zodiacalista. Quan hi va haver el canvi aquí a Catalunya entre uns i altres? Amb el compromís de Cap, sí. L'últim velònida per mi va ser Martí L'Humà. Sí, és que no n'hi ha algun altre que no sabem. Perquè tota aquesta cultura l'ha esborrada. La societat actual, creus que aquests llinatges mantenen la consciència de qui són i encara ho estan, encara detecten poder? En aquest món actual en què vivim? He tingut contactes amb algunes persones de la noblesa i m'han portat moltes decepcions, perquè jo he trucat a casa d'un que pensava que era descendent dels velònides i em va sortir a parlar en castellà. És una contradicció. Llavors, quan el Xirinacs va fer un llibre parlant de la tradició dels líders catalans, jo penso que també la vam tenir pel que fa a la noblesa catalana, també ha traït els catalans, no solament els burgesos i alguns que Xirinacs va denunciar. Ja ve de temps això, però això és naturalesa humana, que per cert jo sóc dels que penso que això dels velònides descobreix moltes coses sobre la identitat de Cristòfol Colom. Penso que era un noble i el noble Cristòfol Colom jo sóc dels que penso que era velònida, perquè defensava la causa d'Urgell, que són velònides, i entre ells, molt important, Jaume I, que curiosament, jo he entrat bastant a fons per estudiar la cultura occitana i el primer que he fet és aprendre a parlar occità. I molta gent no sap que Jaume I era de Montpeller, que era occità.
I clar, és important, però penseu que portem molts anys que la cultura no solament ens l'han prohibit, sinó que ens han fet creure coses que són el contrari de lo que són. Hi ha una cosa molt curiosa, perquè si tu rastreges els orígens de la llengua, realment on vas a petar, el que diem llengües vernacles, és els trobadors. És la primera manifestació cultural que tenim, no? I les trobadores. Sí, les trobairits, jo precisament estic fent temes de les trobairits. I és el primer rastre i està amagat. Sí que se sap, però realment no es encadena el que això implica. Molt interessant el tema dels trobadors. Penseu que Ramon Llull era trobador, feia trobes als castells, Ramon Llull. I ara, abans d'entrar en el tema dels trobadors, voldria fer una mica així de parèntesi. Ramon Llull va fer més de 600 llibres i no els va anar a aprendre a la universitat. Va anar a una cova i li van vindre dictats en català. Llavors baixava baix en un monestir i els feia traduir al llatí, perquè no escrivia llatí Ramon Llull. Llavors, això és el que jo vull demostrar a les llengües vernacles, la importància que són creatives. Els llibres de Ramon Llull, la contemplació en Déu i tot allò que va fer, ho va escriure en català. I no solament ell, Sant Agustí, molta gent també, perdoneu, però Sant Agustí parlava amasic, no parlava pas llatí. Bueno, això vull dir-ho perquè les llengües vernacles autòctones territorials són les creatives, són les que et posen una mena de sintonia, que a vegades penso que la física quàntica, ara que parla d'aquestes vibracions a la naturalesa, algun dia trobarà una resposta científica. De moment només són hipòtesis. Pel que fa als trobadors, a mi em va sorprendre molt, però jo he estudiat molt a fons el tema de les verges negres. I clar, els trobadors van néixer a la catedral de Tolosa de Llenguadoc. Tolos vol dir un lloc on es reunien els savis de Grècia, tot ve de Grècia. Llavors es van trobar 7 trobadors davant d'una verge negra, Nostra Senyora la Dorada. La Dorada és perquè en certa manera les verges negres representen qüestions zodiacals, no és un personatge històric, són icones d'una divinitat egípcia que és la deessa Nut, que si mireu el dibuix veureu que és la nit. Llavors per això els trobadors parlaven de princesa de nit, princesa de dia, i és aquesta dialèctica del món, no? De nit, quan tu veus lo inconscient de Jung, i durant el dia és lo conscient, el sol, la lluna, tot això et porta a aquest zodiacalisme que estem parlant, que en el fons va aportar una concepció cristiana del Nou Testament, no de l'Antic Testament. Hi ha un llibre molt interessant també, no sé si el coneixes, el de Denis Rochemont, que és L'amor i Occidente. Me l'he llegit, sí. Doncs en parla que és molt interessant perquè parla de que és justament en la concepció edípica la posada a la barrera, sí, és un gran llibre. La construcció de l'inconscient, no? És un gran llibre aquest Denis Rochemont. I justament parla que ells el que estan cantant no és a una dona real, sinó a una religió, no? La dama en realitat és un arquetip exacte, religiós, però no una dona, no li canten a una dona a la dama blanca o la dama negra. Exacte. Sí, però això jo també he estudiat l'I Ching i el taoisme. Ja t'he dit, jo de la universitat m'avorria i em vaig dedicar com a autodidacta a llegir llibres orientals quan no estava encara de moda, llavors. Però per entendre'ns, potser amb alguna persona que ens escolti, el que és la nit seria, dintre del taoisme, seria el yin i el dia seria el yang. Llavors, és aquesta dialèctica que hi ha en aquest món, no? Però si ho observeu, fins i tot la física ens parla de dues forces que hi ha en aquest món. L'energia positiva i la negativa. Això és el coneixement que es percep quan tu penses. I aquest és el coneixement que no volen que tinguem i prefereixen que diguin, no, vosaltres seguiu la llei que us diem nosaltres, que anireu bé. Aquest és el problema de la societat, que ens fan unes determinades persones, s'apropien d'uns coneixements, te diuen que facis cas a el que diuen ells, més que no pas a el que tu penses per tu mateix. Aquest és el gran drama de la nostra societat, o del nostre segle, o d'aquest món. Perquè ens trobem que si obeïm o hem de passar per un mitjancer per accedir a Déu, en lloc d'anar directament, ens trobem ja amb una jerarquització i ens trobem en el sistema de poder. Ens trobem directament amb el poder. Esclau d'una casta, que aquestes castes poden ser sacerdotals, poden ser econòmiques. És que el Deulofeu, en el llibre La pau al món per la matemàtica de la història, ho descriu molt bé, els diversos processos que segueixen les civilitzacions. I nosaltres el que hem de fer és ser conscients del moment en què estem i
netejar, regenerar. La paraula interessant és regenerar. I en el fons la vernaclística només és això, regenerar, que és una manera, estic cridant l'atenció i dir, ei, hem de tornar als orígens, no hem d'inventar més coses, regenerar. Gènesis i gènesis vol dir començament, no? On comença tot. És que curiós perquè parlaves de Montpeller, bueno, la Provença encara té a dia d'avui la Nostra Senyera, sí, igual que clar, nosaltres. Quan es va casar Ramon Berenguer III amb Dolça de Provença, però hi ha alguna més a Provença que no deixa de ser, que és Occitània. A Provença es va donar a conèixer la càbala, i la càbala, molta gent agafa els llibres i et posa que a l'època moderna es va donar a conèixer a França. No, França no, allò era Occitània, allò no era França. França s'ho va annexionar, però els cabalistes parlaven occità o parlaven hebreu. Ara bé, aquí també hi ha una adulteració. Una altra més. I si algú hi vol aprofundir, jo li recomano, a més en farem un cicle de conferències, ja us informaré i parlarem. Hi ha una discussió que va organitzar, la va presidir, millor dit, Jaume I aquí a Barcelona, que es diu la disputa de Barcelona entre Nachmànides o Bonastruc Saporta i Pau Cristià. Aquí és on s'estava debatint què és realment la càbala i el cristianisme, i hi ha una polèmica que jo penso que també s'hauria de remoure. Segons una tradició, tot es basa la càbala amb un arbre que es desenrotlla a partir de 4 lletres, que jo les relaciono també amb les 4 columnes i amb les 4 forces de la naturalesa: aire, aigua, terra i foc, que és amb el que es basa tota la creació d'aquest món que estem percebint amb els sentits. Llavors, segons uns, aquestes 4 lletres són les de l'Antic Testament: Iod, Hi, Vau, Hi, o sigui de Yahvé, Y, una H, una W i una altra H. Però això no és el que jo he llegit. Si vosaltres llegiu el cabalista que es diu Adriel de Girona, veureu que ell parla de zodiacalisme. Llavors, al Nou Testament no es parla de Yahvé, es parla de Abba. Per tant, potser les 4 lletres són A, B, B, A. Quina és la càbala bona? Jo particularment, que he estudiat les dues durant un temps, jo em quedo amb la càbala que se'n diu càbala platònica, que és la càbala de l'Adriel de Girona, més que no parla de Bonastruc Saporta. I per què? Perquè les 4 lletres estan relacionades amb un concepte zodiacal de pare celestial, que si us hi fixeu, el cristianisme parla de pare celestial. No, i quan Jesucrist es va morir a la creu, si fem cas del que ens diu la història, no va dir Yahvé, Yahvé, va dir Eli, Eli, lama sabactani, i Eli és el sol en grec, perquè això ens ho han traduït al grec, això és el sol. Per tant, ho veieu que tot això, totes aquestes coses que estem parlant, jo les explico en aquell llibre vernaclística, i alguna persona em diu que no ho entén, que ho barrejo tot, però jo penso que estic assenyalant lo essencial. Jo faig sincretisme. És que t'anava a dir, justament la ciència va cap aquí, cap a l'energia del sol, cap al sol, no? Que és el que posa en moviment els camps elèctrics que es permeten a dintre. Em fa gràcia perquè ara em feu recordar, parlant d'aquests temes, que quan vaig editar el llibre es va posar en contacte amb mi una persona i em va dir: escolta, Jordi, el que tu dius al teu llibre, el president de Bolívia ho acaba de dir ara l'any 2012 amb el manifiesto de la Isla del Sol, i m'ho va enviar. Pues, diu el mateix. És que jo quan parlo de vernaclística no he inventat res, això està allà, i jo ho he escrit, però està allà. Sí, però està amagat, està amagat de la millor forma que es pot amagar una cosa, que és posant-la davant també t'he de dir, distorsionant-hi el sentit. I també t'he de dir que no solament està amagat, sinó que jo he tingut problemes per dir el que penso, i el que penso és el que estic dient aquí. I hi ha un poder fàctic que aquestes coses no vol que se sàpiguin, i el poder fàctic ho estem veient ara amb el procés sobiranista català. No és solament un poder espanyatista, perquè Espanya en aquests moments l'estan recolzant a nivell internacional, i tothom ha vist el que ha fet, i tothom ha vist que portem 7 anys pacíficament manifestant una voluntat democràtica a Catalunya i no ens han recolzat. O sigui, hi ha un poder fàctic conspiratiu, i quan dius aquestes coses hi ha gent que no hi vol entrar, perquè és molt complexa, perquè no hi han pogut destinar
40 anys a estudiar-ho, bueno, 40 no, jo porto 50 anys estudiant tota aquesta teoria. I llavors, doncs clar, com que ve molt de nou i xoca, molta gent no hi vol entrar i a vegades les coses que passen no s'acaben d'entendre i és per aquest motiu, no? Quan tu abans parlaves de que tot ve de Grècia, els catalans també hi vam estar ja. Aleshores, tot ve de Grècia o és que va haver-hi una retroalimentació entre allò grec i allò català o què en penses de tot això? Això és molt interessant. Això és molt interessant. Jo dic que ve de Grècia, però Grècia és un pont, perquè Grècia va anar a buscar-ho a Egipte. Jo tinc una imatge d'Egipte en la que es veu l'estelada, es veuen 4 pals i un estel i doncs, o sigui, tot ve d'Egipte. I a més us he comentat, el tema aquest de les verges negres ve de la deessa Isis i de la deessa Nut d'Egipte, o sigui, ells van anar a Egipte, però potser hi havia més connexió del que ens han explicat. Home, entre el Mediterrani, entre els pobles del Mediterrani. Plató tinc entès que va anar a Egipte, no? Quan parla de l'Atlàntida i d'això, vull dir, van anar allà. Aleshores, mira, ara però he descobert fa poc un lligam nou sobre Canàries, que ara us el diré. El que passa és que també és important Palmira. Aquests dies estem veient com estan bombardejant Síria, no? Doncs mireu, a Síria hi ha un monument que són 4 columnes, com les d'aquí de Montjuïc, com les que hi ha a la Basílica de Sant Pere a Roma, encara que allà estan en forma d'altar, com les que hi ha a la Casa Blanca i com les que hi ha a Grècia. I aquest monument, que està a Palmira, són 4 columnes i està dedicat al déu Bel. El teu cognom podria ser que vingués de Belló, Bel. Bel, com us he dit abans, era dels Belònides. Nosaltres venim d'aquesta divinitat. Doncs aquests van anar a parar també a Carcassona, i a Carcassona un poder, Catalunya i Occitània no ens deixen ser sobirans, allà tampoc. Però per demostrar que tenen un vincle, jo a vegades recorreixo als topònims. Prop de Palmira veuràs que hi ha una ciutat que es diu Oms. Home, Oms, nosaltres tenim en aquests moments un polític a Catalunya que està defensant la independència i el procés que es diu Oms, i tenim cognoms que es diuen Oms, amb H i sense H, i Omells, Omellons. Vull dir, sí que tenim unes arrels. I a Síria una miqueta més amunt hi ha una altra que es diu Portella. Aquesta no la sabia. Es diu Portella, i és perquè és la porta d'entrada si vens del nord cap a la zona aquesta, i diuen que és un nom que els hi ve de l'època dels templers. En tot cas, bueno, aquesta és una altra molt curiosa. Els templers vinculen al territori també, no? Els templers i també ens han dit que són francesos, però resulta que estan plenament vinculats a Catalunya i Occitània també. Home, si tu mires els templers, a veure, qui va primer? Es deia Balduí, Val, el que va començar això. Val és el nom que té Bel o Baal. Qui va anar a Jerusalem? Van anar 9 cavallers. D'això un dia, si voleu, podem parlar dels 9 barons de la fama, que és un tema molt curiós també. 9. D'aquestos 9 n'hi havia un que es deia en llatí Godofredo de Bouillon, no? Posem-ho en català. En català seria Guifré de Boïl. I aquestos, jo he seguit tota aquesta línia, l'he estudiat a fons. Bueno, sempre pots estar equivocat encara que hauríem estudies. de fer un programa per cada tema, És que aprofito per dir, per si els nostres espectadors no ho saben, que en Jordi Salat és l'Umberto Eco català. Ben bé, Home, no sé. I té per fer tants llibres com l'Umberto Eco o més. Parlar amb ell és una delícia perquè en el fons acabes parlant de tot. Perquè sap de tot. Perquè tot el coneixement es connecta, no? Exacte. No pots evitar. Quan trobes el fil i vas connectant coses. Clar, aquí has de trobar el sentit. Per poder enredar-ho tot, no? Sí, perquè mireu, amb això ja us he dit abans que Guifré el pilós és Guifré el velós, són velosos. Dels grans mestres templers, si n'hi va haver 24, no ho recordo bé, però 5 tenien cognoms catalans. Montagut és català, Erill és català. Erill és com es deia Ramon Llull. Ramon Llull es deia Ramon Llull Erill, per part de la seva mare. Els Erills són els que van escampar el romànic pel Pirineu. O sigui, no n'hi havia cap de Castella que fos gran mestre. No n'hi va haver cap. I després, ja que parlàvem abans dels trobadors i les verges negres,
van ser ells, en aquella època de les Verges Negres, que dura des del segle X fins al segle XV, fins al compromís de Caps. Després del compromís de Caps, quan van entrar els trastamàrides a governar Catalunya, ja no han aparegut més les Verges Negres, ja no n'hi ha hagut més aparences. Doncs les catedrals no n'hi ha cap dedicada al Déu de l'Antic Testament, a Javé. Totes estan dedicades a Maria i a Jesucrist. Tan important és Maria? No? Però si Déu és Javé, com és que no n'hi ha cap dedicada a Javé? Això, quan... Et fa pensar, sinó aquestes coses que et fan pensar. Si tens temps, intentes fer una mena de sincretisme. I si no tens temps, pues, bueno, no ho sé. Però hi ha molta gent fent sincretisme ara. El que passa que una de les coses que et trobes, jo, perquè m'agrada i també ho segueixo, és que justament el no tenir la referència de Catalunya perquè els hi han esborrat, gent que ho està fent des d'Anglaterra, gent que ho fa des dels Estats Units, gent que ho fa en anglès, per exemple, jo segueixo a varis, van a patar sempre aquelles paraules que tenen en comú la llengua anglesa amb la catalana. I allà treballen, no? Treballen doncs, amb paraules com pla, temple, evidentment, creu... Però clar, ells es perden, però nosaltres, per exemple, podem fer tot un enllaç, no? Creu, creure, crear, per exemple, no? O sigui, la nostra llengua dona peu a uns enllaços que allí són en les altres llengües, que sembla com que hagin estat tallats, no? I llavors jo no sé si hi ha una intenció o què ha passat amb això. Jo considero que una llengua és una xarxa, és una creació. Igual que us dic que per mi la realitat se fa a partir de 4 elements, aire, aigua, terra i foc, que es poden representar amb 4 columnes, amb 4 lletres, amb 4 colors, que és el que he fet a la bandera, amb 4 colors. Doncs amb una llengua passa igual. Hi ha una paraula matriu o una paraula mare i d'aquesta paraula tu pots anar desenvolupant. Això jo m'hi vaig fixar gràcies a Ramon Llull. Ramon Llull parlava dels corresponents. Per exemple, amor, doncs amorós, amatent, amorositat, d'una paraula mare vas desenvolupant. I ara això, sobretot aquí, els responsables de la llengua catalana, sobretot la fonètica barcelonina, està fent molt mal. Molt de mal està fent. Sobretot amb la A i la O. Vaig escoltar un programa de ràdio que deien efectivament, i la noia que diu amè. Bueno, si és efectivament, diguis efectivament, no diguis efectivament amè. Si no saben parlar bé el català a Barcelona, doncs que vinguin a Lleida, que els hi ensenyarem. A vegades els hi dic als meus amics de broma, no? Però vull dir, és molt important que les paraules tinguin aquesta derivació, no?, de la paraula mare. I això el català encara ho té. A pesar d'alguns responsables acadèmics que ens ho estan espatllant, encara ho té. Que per cert, ja que parlem d'adulteracions, tota aquesta rama que estem comentant de Belònides, en el fons eren cristians arrians. Hi ha molta gent que quan dic això s'esveren, però és així. És així. Jo almenys he arribat a aquesta conclusió, no? Llavors, hi ha un poble on va néixer Guifré el Veloç, mal dit el Pilós, que és Arrià, que els francesos li han canviat el nom. Ara li diuen Rià. I jo vaig fer una conferència, vaig parlar de Guifré el Veloç d'Arrià, i em va dir, no, es diu Rià. No es diu Rià. Li han ficat Rià per esborrar l'arrianisme que comporta la paraula Rià. El mateix amb Santa Eulària de Sarrià. El barri de Sarrià de Barcelona estava poblat per arrians i també ens ho han canviat. Però bueno, algun dia faré una conferència sobre les adulteracions, si vols podem parlar d'això. És molt interessant perquè és la clau. I la toponímia amaga molts... I la toponímia amaga moltes claus. Però aquesta estratègia de canviar significants o desplaçar significants ens la trobem avui en dia ja d'una forma molt descarada. Vull dir que si fa un temps potser aquests conceptes molta gent podia adoptar-ho, ara, amb el tema del procés, per exemple, estem veient com estan canviant la realitat davant dels nostres nasos. És a dir, pot haver-hi una escena que l'estem veient tots i ens estan retransmetent al contrari. I tots estem veient una cosa i ara ha arribat a uns extrems que ara comença a ser creïble per la gent que té una mica de seny, parla molt interessant, seny també, que jo començo a veure que aquesta manipulació evidentment és possible que hagi vingut des de fa temps que ja van practicant i mira, jo penso que van llançant i a mesura que van veient que la gent no reacciona es van envalentint més, perquè és que no s'explica. Tens raó. Ara s'està veient perquè és una exageració les adulteracions que s'estan fent. És que tu veus una imatge
pel carrer i quan surten determinades teles espanyatistes dius, això no és el que ha passat i sí, s'està adulterant moltíssim perquè hi ha un procés jo penso que tenen raó els que diuen que com la teoria Gaia de Lovelock i els historiadors cíclics com Deulofeu, Toynbee o Spengler que diuen que la naturalesa, la Terra és un ésser viu, jo ho crec això. Llavors la Terra està reaccionant amb aquest cicle de naixement de nacions regenerades, que l'única manera de regenerar tot el mal que han fet els estats imperialistes és tornar als orígens i això ho estic veient. La gent es manifesta, es nota, és una cosa viva, saps? Potser la gent està deixant de creure aquesta realitat que ens han fet, ens l'han posat, aquesta Matrix de realitat que ens han fet creure, no? Que han creat. Sí, però és curiós, tens raó, però l'altre dia sentia... No tothom està preparat per sortir de la Matrix. He sentit una entrevista a la televisió d'una política que no vull dir el seu nom i us agrairé que si sabeu qui és no el digueu perquè és que me produeix urticària només aquest nom. I va dir que els que vivim a la Matrix són Puigdemont i els que estem amb Puigdemont. Però si jo pensava, però si la que estàs dintre de Matrix ets tu, som els espanyatistes els que esteu fabricant una Matrix i ens dieu que és legal. Nosaltres som l'esperit que vivifica, mira la gent del carrer i vosaltres sou la llei que mata. Doncs bueno, per aquesta innominable Matrix vivim nosaltres, som nosaltres. Vull dir, clar, també té raó, vivim en una altra Matrix. No, bueno, és que la paraula... Sí, vale, ja t'entenc el que vols dir. Sí, perquè podríem fer com esferes, no? Doncs cada un viu en l'esfera que li permet el seu coneixement o la seva visió de la realitat, li permet uns límits, no? Doncs si tu estàs per fora, és com un adult, no? Que pot veure un nen, no? Que es mou d'una determinada visió de la realitat i tu ja tens una altra perspectiva, no? Millor i pitjor, però són perspectives diferents. La diferència és que nosaltres tenim el punt de vista d'aquí i el punt de vista d'allà, perquè nosaltres ens arriben les seves informacions. Amb ells només els arriba la informació controlada pel govern espanyol d'una manera palpable. Hi ha un factor. La nostra versió no els hi arriba. La gent, parlo ara de la gent. Hi ha un factor que jo, com vaig estudiar també una mica de psicologia, hi ha determinades persones espanyatistes que quan tu els dius una veritat els hi entra en funcionament un mecanisme d'autodefensa i no poden canviar de mentalitat perquè tenen por i això ho he observat i és més, moltes vegades ho he viscut perquè, home, ara jo parlo, tinc 68 anys i més o menys el que us dic aquí ho he dit, ho he redit i a vegades ho he dit i m'han fet rectificar, una mica ho tinc bastant paït, però encara puc haver de rectificar alguna cosa. Però quan una persona defensa públicament unes coses, si després li dones una raó que els hi tombes, aquella persona té un mecanisme, i això ho he notat en molts espanyatistes i molts catalans renegats, que no poden canviar de mentalitat perquè els representa sentir-se despullats, sentir-se por. I en aquests moments jo penso, i no sé si és que es pot interpretar malament, però hi ha molt vot espanyatista que és un vot psicològicament molt millorable. O sigui, hi ha s'hauria de fer psicoanàlisis de qui vota i per què vota. Més que dir quins interessos, si dretes o esquerres, s'hauria de fer una anàlisi psicològica dels votants. Hi ha molta gent que està psicòtica. Creus que la llengua té a veure amb aquestes estructures psicòtiques en el sentit de que la llei va per damunt de la compassió, de la culpa, si vols dir, o sigui, de tots els sentiments de reflexió? No, sí. La llei fa com una trava a la capacitat de reflexionar i tant que sí, i empatitzar. I tant que sí. I això recordo que quan jo vaig llegir el llibre de George Orwell 1984, quan ell parlava de la neolengua, jo subratllava i ficava a la dreta espanyol. Jo diferencio llengua espanyola de llengua castellana. Els castellans, com els catalans, tenim a cada territori hi ha la llengua natural. A castellà és natural. I és més fàcil que ens entenguem amb un castellà i un català i un gallego i un basc que no pas amb un espanyol. Perquè el concepte espanyol no és... L'espanyol és una llengua d'un territori que l'han fet servir per portar-la a un territori que no és el seu. Per tant, allà, si parles d'aquella llengua, no és vernacle, no pots arribar a l'enteniment del que estem dient de la llengua territorial, de la substància
O sigui, vas bé amb el sentit de que si no parles la llengua del lloc no arribes al fons de la qüestió. Podríem dir que és una llengua creada des del poder i per tant amb unes rigideses que dona el poder, no? Però això ha passat aquí, ha passat a França, ha passat sempre que hi ha hagut un estat que ha volgut dominar un poble, el primer que ha fet és matar el genius loci. I com es mata el genius loci? A part dels topònims, els mites, doncs la llengua. I si no la pots prohibir d'entrada, la vas adulterant, vas incorporant castellanismes o vas incorporant paraules de fora. La humanitat està perdent riquesa en general amb aquesta nova introducció de l'anglès, també aquest anglès que és un agent de comunicació però que també perd matís. A veure, hi ha paraules, jo no sé per què, però hi ha paraules que les fan, hi ha moltes paraules noves que les hem hagut d'incorporar als catalans de l'anglès, de la mateixa manera que moltes paraules que parlen del mar, com que a Castella no hi ha mar, no els agrada que els diguis, però totes les paraules de la llengua castellana que fan referència al mar o venen dels gallegos o dels bascos, dels catalans o dels bètics, perquè allà no hi ha mar, per tant s'incorporen. Aquest és un fenomen Pots donar algun exemple? Bueno, a veure, de què? D'aquestes paraules de mar? La incorporació d'una paraula de mar per la gent. Mira, jo... Peixos, noms de peixos, per exemple. Sí, noms de peixos. És molt divertit, hi ha alguns fragments, això sempre ho expliquen alguns historiadors, que hi ha alguns fragments d'aquests teòrics descobridors d'Amèrica o conqueridors d'Amèrica teòricament extremenys, que quan parlen dels peixos que hi ha a Amèrica i comencen a donar els noms i a comparar-los, els comparen amb tots els peixos i amb els noms catalans. Llavors dius, carai, quins extremenys més estranys, que quan parlen de peixos fan servir noms catalans. Potser no eren extremenys. Com vaig llegir el llibre Diari de Bord, que se suposa que està escrit per Colom, però no és així, perquè està redactat en tercera persona, per tant algú el va escriure, i jo crec que estava escrit en català, doncs vaig trobar més de 80 catalanades. Les tinc totes apuntades, més de 80. O sigui, totes les coses marineres és normal que sigui d'aquí. Però jo volia dir-te que això de la llengua, hi ha temes que et puc parlar i puc donar la meva conclusió. Amb aquest de la llengua, amb aquest aspecte que em preguntes, no he arribat a una conclusió, perquè en aquests moments tenim moltes paraules que les està creant l'anglès. Per exemple, vaig estar parlant selfie. Selfie és una pregunta. Facebook, Twitter, tot això, aquesta llengua està demostrant que és creativa. Llavors a mi això me planteja una qüestió de molt de fons, no? Dius, bueno, si aquesta llengua és creativa, per què no fiquem... També estic estudiant anglès, però no per aquest motiu. Per què no parlem tots en anglès, ja que està demostrat que és una llengua creativa? Però aquesta llengua anglesa és creativa quan la parles a Catalunya, quan la parles fora del seu lloc natural? Aquesta és la qüestió que jo tinc plantejada i la tinc en estudi. No ho sé. Perquè una cosa és fer servir una llengua per comunicar-te i l'altra cosa és que aquella llengua et faci pensar. Aquesta és una qüestió que jo no te la puc contestar d'una manera així conclusa. Una reflexió molt interessant, Ho tinc en estudi, ara m'he ficat a estudiar anglès, vull conèixer més a fons, també vull conèixer més a fons l'occità. I us asseguro que em costa més estudiar occità que anglès, perquè l'occità té tantes paraules que són el català que a vegades quan vaig a parlar penso és com en català o és diferent, no? I em costa més. Ara jo us diré una molt divertida de l'anglès i és la paraula rambling. Ells tenen una paraula que es diu rambling, que vol dir passejar. Ells la diuen en dos sentits. Un d'ells és passejar sense un rumb fixe, no? Així com passejar per les rambles, no? Rambling. I en tenen un altre que és parlar sense saber cap on vas, no? Comences a parlar i te'n vas per les branques, això també li diuen rambling. És una paraula inequívocament catalana perquè ve de rambla i per tant i és molt divertit perquè no tots la coneixen i els que la coneixen és perquè et diuen això és una llengua, és una paraula de l'anglès antic, és a dir, que la influència del català en l'anglès ja ve de molt lluny. I la trobem a la paraula paper, que és paper, s'escriuen igual. Temple, centre. Parlament, que ells diuen parlament, n'hi ha una pila. Sí, parlament... I és un altre tema que no s'ha estudiat mai, la relació entre el català i el català del nord, perquè hi ha algun amic que li diu català del nord de tantes que n'hi ha, entre el català i l'anglès.
si érem nacions aliades, si a l'edat mitjana, que fins i tot el tirant parla tant d'Anglaterra, hi havia tanta relació, hi havia tant de contacte, com és que ningú ha estudiat la relació... El primer curs en anglès es parlava en occità, no? Bueno, francès, ells diuen francès. No, era occità. Diuen francès. Probablement era aquesta llengua que devien parlar catalans, occitans, provençals i italians, perquè també el Dante, a la seva obra més famosa, la Divina Comèdia, diu que tot el que és l'italià ve de l'occità i de fet alguns personatges hi diu molt clarament que parlen llamosí, que és aquesta mateixa llengua que parlen a Catalunya. Això ho diu el Dante. No era Sant Vicenç Ferrer que diu que anava fent sermons per tot arreu i que tothom l'entenia? Anava per tota Europa i l'entenia tothom? És Sant Vicenç Ferrer, no? El Dante. No, Sant Vicenç Ferrer, crec que era Sant Vicenç Ferrer, no? Bueno, ara que diu que anava per tota Europa fent els seus sermons, ell no està escrit cap en primera persona, li han escrit els sermons i eren en català, valencià, i hi ha una reflexió que deia que anava per tota Europa i l'entenia, no havia de canviar de llengua. Que això causa sensació perquè des de l'explicació, diguem, oficial no s'entén, però entenent que potser el món no és com ens l'havien explicat, sí que llavors podem començar. Penseu que hi ha una cosa a Europa, a l'edat mitjana, tu li preguntes, a part de Dante, que has esmentat tu, Daniel, tu preguntes a la gent, digue'm un personatge europeu, i majoritàriament te diran Shakespeare. Shakespeare, sabem que ha fet unes obres de teatre que són allò, obra d'art, totes, ha tocat uns arquetipus, sí que ha anat al fons de la qüestió. Shakespeare també és famós pels seus sonets. El sonet era la forma poètica més valorada a Europa. Petrarca, Dante i Shakespeare feien sonets. I jo un dia vaig pensar, què vol dir el sonet? D'on ve el sonet? En castellà li diuen soneto, però no, el sonet el va inventar un occità. El sonet és una paraula occitana o catalana, en aquest sentit sí que la tenim igual. En castellà s'hauria de dir sonidito o sonido limpio, no soneto, perquè això passa igual que a Itàlia hi ha un cognom que es diu Salati, o sigui, te fiquen una i en lloc de salat, o colom, colomo. Doncs el sonet, soneto, però sonet és una paraula occitana. I una llengua tan valorada fins i tot pel Shakespeare, que agafava la mètrica, perquè és molt important a l'hora de fer poesia la mètrica, que ara hagi caigut amb aquesta desgràcia, això, la veritat és que hi ha d'haver una mà negra, hi ha d'haver una voluntat de voler destruir alguna cosa molt important. Que la voluntat ja és això, tenim proves per tot arreu, vull dir que hi ha hagut una voluntat, que s'ha amagat darrere l'idea política, sí, però potser hi ha alguna cosa. Això que us dic està estudiat, he trobat un llibre que ho explica en molt detall, ja fa temps, en temps de la República, aquí a Catalunya va haver gent molt sàvia, i en temps de la República ja es va escriure això, abans del 36, ja s'havia escrit, però ara hi ha uns llibres aquí a Catalunya, com aquest, que no es donen a conèixer, que Cristòfol Colom era català i ja s'ensenyava a la República, ara tampoc s'ensenya. Algun dia potser sí que diran que era Verònic, que és el que jo crec, però almenys dic que era català. Hi ha un llibre que va donar a conèixer Josep Trueta, l'Esperit de Catalunya, que als nens al col·legi no se'ls ensenya res de tot això. I a sobre ens hem de sentir dir que adoctrinem, però si estan adoctrinant és en la ignorància. Llavors, aquestes coses a mi em sembla que s'hauria de fer perquè no adoctrinem. El que hauríem de fer és catalanitzar en el sentit d'aquests valors universals que té la cultura catalana, fer-los entendre i fer-los entendre també a la gent d'Europa, amb la línia que us estava veient abans, no? Jo sempre he fet una reflexió també en aquesta línia, el que deies de la llengua, perquè la distinció entre bé i mal, no? I justament perquè evidentment és el gnosticisme, no? Exacte, sí. Fa el dualisme gnòstic, no? El gnosticisme, sí. I justament la nostra llengua també ens marca, no? Que el mal ens fa mal perquè ens genera malalties. Exacte. Això, per això dic que està dins de la pròpia llengua, està aquesta forma de veure... En castellà és enfermedad, ja no té joc amb el mal. No, és que em sembla que això, aquesta idea només funciona... No sé si amb occità, suposo que amb occità també, no? No en sé prou. Malaltia? Fa 3 mesos que ho estic estudiant. No en sé prou. Per fer aquests jocs lingüístics amb l'occità no m'atreveixo.
pecaria d'imprudent, no puc encara. Deixem que en català sí que funciona, no? En català sí, perquè domino més. Ara que parlem de llengües vernacles, hi ha un altre joc molt divertit, que és el sànscrit, no? Que en català és sànscrit. Sí. Té moltes coses el sànscrit i el català, tinc entès. Bé, jo vaig estudiar el Globalium de Chirinacs i el sistema filosòfic, no? que ell va deixar, i clar, comença amb una paraula que és sànscrita, i ell feia ioga i parlava sànscrit. Per ell la realitat es fa a partir d'una esfera, també li podries dir, que li diu prakriti, de pràctica, i això, prakriti, és la mare creadora de la realitat, segons els hinduistes. És un nom sànscrit, i com aquest segurament en trobarem més. El català, abans també ho comentàvem, no? Que és potser l'única llengua que el Déu, el concepte Déu, equival al concepte numèric 10, que és la perfecció segons els pitagòrics i segons una sèrie de segons, exacte, tornem a trobar el 4 de les 4 columnes aquí, es pot desenvolupar una mica això, a mi m'interessa moltíssim. Sí, perquè això que acabes de dir tu està basat en la tetractis, tetractis de Pitàgores, que són 4 números, perquè clar, abans us he comentat que he trobat una contrarietat entre les 4 lletres que ens volen fer creure, no? El Yod-Heh-Vav-Heh o el A-B-B-A. Això què vol dir? Perdona, de les 4 lletres. És que no conec molt bé aquest tema. Sí, és això que he explicat al principi. Sí, però no ho he entès. Segons la Càbala, un ésser que es diu Ein Sof, potser seria el que generalment diu la pràctica, però és igual, a partir d'un ser creador, crea la realitat amb 4 lletres. Segons uns, l'Antic Testament és el Yod-Heh-Vav-Heh, que seria Yahvé. Els jueus no tenen consonants, no tenen vocals. Llavors la Y, la H, la W i la H, aquestes 4 lletres, ells fan despleguen tot un arbre amb sefirots, amb colors, molt interessant. Però que hi ha una altra càbala, que és la platònica, que és la que jo crec, i identifico als Riel de Girona amb aquesta, que no són aquestes 4 lletres. I si són aquestes 4 lletres, allò està adulterat, no pot ser, perquè parla del zodíac. Llavors, amb el sentit de Pitàgores, que jo crec que tenien influències egípcies, com he dit abans, va ficar números, va dir, bueno, pues, com que cada lletra li correspon un número tal, jo vaig a buscar els números, i va dir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Llavors, la tetractis és 4, tu baixes el triangle i arribes als 10 atributs o 10 funcions i ho fa a partir de la tetractis, números. Llavors, en lloc de treballar amb lletres, ell treballa amb números. Com que segons la tradició numerològica a cada lletra li correspon un número, si tu ho has estudiat a fons tot això durant molt de temps, si ara et digués 3.132, tu podries escriure aquí una paraula. És una miqueta... Com el còdic maçó, tot això. És com un còdic, exacte. Però servia a part? Aquest còdic servia a part? Per comunicar-te determinats coneixements. Però per què havien d'estar amagats aquests coneixements? Home... per no acabar la foguera. Per no acabar la foguera, potser. És que hi ha un poder que no vol que la humanitat tingui coneixement de les coses, que estem parlant, clar, i inclús ara hi ha gent que treballa en secret, perquè clar, mira, això es feia servir per transmetre el coneixement als iniciats, d'acord? No ho pots dir, jo t'asseguro que a vegades i ara mateix estic pensant que estic parlant potser massa sinceritat perquè no sabem qui ens escoltarà, no? Però segons quines coses, segons on jo no les dic, i avui per l'amistat que tinc amb vosaltres potser estic parlant massa i m'oblido de que això s'està gravant. Potser alguna cosa... Hi ha coses... Bueno, sempre ho podem censurar, No pateixis, sí, allò que no estiguis còmode, que se sàpiga, quedarà entre nosaltres. Hi ha coses... No et preocupis, Jordi, que jo et censuro. Hi ha coses... No penso bé. Que, a més, també us tinc que dir que a vegades jo he explicat coses així en petits comitès d'amics i no serveix de res, perquè n'hi ha uns que ho entenen i altres que no. Jo estic absolutament convençuda d'això. Sí, de fet l'altre dia us ho vaig venir a dir, aquí hi ha uns secrets i no volen que... És que a mi em sap greu, perquè hi ha vegades que he dit una cosa o he explicat alguna cosa i aquella persona ha entès una cosa diferent del que jo he dit, i per això també em fa por parlar. Però al marge d'això... Per això parlava només amb iniciats, per això es feia aquesta tria.
de coneixement, de qui dones els coneixements. I aquí ara parlarem d'una altra cosa d'iniciats que ens estan enganyant. Per exemple, tots sabem que fa poc s'ha celebrat el Dia de Reis. A Catalunya celebren el Dia de Reis. Això és un engany. Eren mags, eren iniciats. Mags, màgia, majestat? No, majestat no. No ve d'aquí? Mags de savis. En anglès, és una cosa que vaig fer classe fa poc. Pot venir d'aquí, però potser l'arrel ve de savi. No, en anglès els hi diuen wise men, que és una de les poques coses que vaig aprendre a classe d'anglès ara, no? Wise men, homes savis. Només els espanyatistes els que han fet això que siguin reis. Vaig estar a diversos museus d'Europa i a tot arreu hi ha l'escena de l'adoració dels mags. Només aquí fan adoració dels reis. Això és una cosa... Sí, els diuen mags. I a Catalunya tinc entès que aquest any a TV3 i a Catalunya Ràdio van donar la consigna, tinc entès, potser m'han enganyat, de que no diguessin Dia dels Reis Mags, només Dia dels Reis. Però a veure, encara això que és una consigna del 155, li vaig dir jo amb aquest, home, no fotem. Mag és savi. Doncs el que vull dir, que hi ha una relació entre l'arrel mag, màgia i majestat. Però majestat perquè devia haver-hi una jerarquia. Majestat en el sentit de mag. El mag li devien... Exacte. No majestat en el sentit de reis, sinó majestat en el sentit de la saviesa, dels grans que tenen o dels savis que tenen el poder, no? Aquí s'ha de mirar... Sí, la paraula majestat en el sentit de major, però en el sentit de monarca, no. Fixem-nos que pot voler dir majestat. És estat de mag o estat de mages, que pot ser estat de saviesa. No? I després hi ha gent que s'apropia d'aquest títol i es diuen reis i mags i no ho són, ni una cosa ni l'altra, però tenen un títol. Vaig a fer una pregunta, però que potser després això sí que ho hauràs de censurar perquè igual dic una tonteria molt gran. També t'he de censurar tu. Una de les coses que sempre havia pensat... Quin programa estem fent avui, no? Si ens autocensurem ja no cal. No quedi com una persona que diu bestieses molt grans, però... És que això és una qualitat de la Carme, que quan ve un convidat, ella subtilment va estirant i el convidat acaba dient coses que després em diu, censura-me-les. No, la cosa... No, ara t'ho dic a mi perquè igual dic una cosa molt bèstia, però jo sempre, pensant en Shakespeare, que deies abans, m'ha vingut una idea i per això, abans que se me'n vagi, el famós monòleg del sé o no sé. Clar, tenint en compte que en català sé té un doble significat, que és sé i està, no és el cas en castellà, no? Vull dir, possiblement en català té un sentit que no el té i que ens l'hem perdut, no? Perquè jo sé que s'ha treballat molt sobre aquest monòleg, què vol dir, no? Què vol dir? Sé o no sé, però clar, potser parla de l'existència i també de l'estar en el present, no? Vull dir que potser llegit en unes altres claus aquest monòleg podria tenir un altre sentit. Ho deixo aquí perquè no ho sé, m'ha vingut al cap i... Pensa que venim d'un programa anterior on el senyor Miquel Izquierdo ens ha explicat que en realitat el Miquel de Sirvent o Miquel de Cervantes podria ser el mateix personatge que el Shakespeare. Aleshores venim d'aquest background. Sí, però sempre he pensat el to be or not to be i tot aquell monòleg tan estrany que l'han analitzat de mil... ara fa molt temps que no llegia, doncs... Tinc fet un escrit amb el títol aquest del to be or not to be. Veus que havia de fer la pregunta i ja m'ha vingut que havia de fer. Vosaltres dos esteu compinxats, a mi no m'han... No sé, ho tinc penjat al meu blog on parlo del to be or not to be i parlo de Shakespeare i faig uns raonaments al voltant precisament del Globalium de Chirinacs quan estava estudiant. Llavors, el sentit que té el to be or not to be és ser o no ser. Això és important. O sigui, llavors, si jo m'ho miro, per exemple, per ficar un exemple que es pugui ser entenedor, jo soc català. Per què, per qual, com ho justifico, com defineixo la meva identitat, és igual. Ara el que toca és que jo soc jo, no? Val. I estic aquí, a Barcelona. És diferent. Qui soc jo? L'altre dia em van dir, o sigui, primer, on soc i on estic. Per mi són dues coses diferents. Això que has dit de que en català el verb ser i estar és el mateix, he d'estudiar-ho més a fons jo, perquè a mi no m'encaixa això. Una cosa és ser i l'altra cosa és estar. Igual que et diré que una cosa és fer i l'altra cosa és tomar. Nosaltres en català sempre dèiem fer un cafè i ara diem anem a prendre un cafè. Això ens ha vingut del castellà. O sigui, aquests giros defineixen una manera de ser. Llavors, el que ets és el ser i el ser és tot aquest concepte de divinitat que es manifesta i que et fa pensar. Això ets tu. Tu ets el que penses. Ets el que penses. Però estàs relacionat amb el lloc.
no amb el... Home, per exemple, com estàs? De salut, bé, però jo no et diré què penses, és diferent. Quan si et dic què penses és qui ets, què és el que et ve al cap. No sé si m'explico. Per mi són dues coses diferents. Però ha d'haver-hi una relació a nivell d'aquest nivell del que tu parles, que potser per això la llengua ho té unit, però ja ho trobarem. Escolta, Jordi, també ens has portat una trivia, que és el Cercamón, del Lluís del Racionero, que li vols fer un homenatge al Racionero o...? No, aquest llibre és que l'altre dia, fixa't quines casualitats, no? Havia de vindre aquí i en una parada de llibres antics vaig veure Cercamón, i com que amb tu a vegades hem parlat del Racionero, alguna vegada també m'has fet alguna al·lusió, i dels càtars n'hem parlat, i és un llibre que quan jo el vaig llegir fa uns quants anys d'això, per mi és un llibre important, el Cercamón aquest de Racionero, i a mi em va descobrir i em va despertar l'interès pel catarisme i per les coses occitanes. Llavors, vull que sàpigues que em va costar €1, no és que tingui gaire valor. Sí, ara aquest llibre, és que es va difondre molt aquest llibre, va ser molt famós, i ara és molt fàcil trobar-lo de segona mà. Sí, bueno, fàcil, jo el vaig trobar... Es ven a un bon preu perquè n'hi ha molts. Creieu que ha passat alguna cosa amb el pensament? Perquè... Jo pensava que aquell llibre no el tenies, i el vaig comprar per regalar-te, mira, li portaràs al Daniel. I com que ara m'has dit que el tens tu, doncs, Carme, jo encantada, jo si no l'he llegit. I un altre dia, si voleu, ja parlarem dels càtars. I els càtars estan relacionats amb Maria Magdalena? Ah, bona pregunta! Hosti, aquesta pregunta, uf! Però veus, amb aquesta podem ja encetar un programa nou, ja? Ei, això és molt bona pregunta, aquesta, Què fas, la contestes avui o fem una altra? Preferiria més parlar un dia exclusivament d'això, i si voleu puc portar una persona que ha fet un llibre sobre això, que en sap molt, que fa poc vaig presentar un llibre d'aquest tema, i aquest tema sí que és tan interessant que no vull parlar-ne avui. Perdoneu, però no, aquest tema jo no vull... Magdalena, Max, que parla abans. No li tiris de la llengua, que dic que no. No, sí, però hi ha una relació també amb la reina Magda. És un tema molt interessant, però avui preferiríem, si no us fa res, no parlar-ne d'aquest tema. D'acord, però que sàpiguis que vol dir torre, en hebreu, Magdalena. Magdalena vol dir torre, però era Magdala, Magdalena, Magdala... D'acord, no pregunto. Si un dia podem Jordi, parlar... acabaràs dient-me que et censuri el programa un altre cop, perquè t'aniràs tirant. Podem parlar de Rennes le Chateau i la Torre Magdala un altre dia, perquè no ho puc resumir, i a més però avui ja em dic moltes coses. Sí, mira, però és que a mi m'interessa molt. Portem 1 hora i 11 minuts de programa. Si us sembla bé, ho deixem aquí avui. Molt bé. Si porto el Racionero, veniu els dos. Encantat. Si porto, vull dir, si el convidem al programa, que ojalà un dia ho fem, i també ojalà tant de bo un dia hi vulgui venir, veniu els dos i seguim la conversa amb ell, que segur que li encantarà. I moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, Jordi. Gràcies a vosaltres, que m'ho he passat molt bé. I per explicar-nos... Espero que no hagi sigut... No, ens ha deixat amb molts fils per estirar, Sí, a veure, és que tornaràs a venir, Sí, i parlarem de la Maria Magdalena i de molts altres temes, no? Pues sí, encantat, per mi encantat. Si tot és com avui, que ha sortit així, tal com raja, la mar de Betoll, no? És que amb tu podem parlar... Has tocat el tema Colom, també. Sí, també és veritat, és un tema que no n'hem parlat, però és un tema que a tu t'encanta i que a més l'has estudiat molt. Bueno, n'hi ha molts temes que podem parlar amb en Jordi. Jo crec que val la pena fer més programes amb ell. Saps que a part de que tenim amistat, estic a la vostra disposició i valoro molt la tasca que esteu fent, la valoro molt. També et convidem, per si vols venir algun dia de col·laborador, ja ho faig públic, si vols venir algun dia de col·laborador en aquest programa, quan hi hagi algun convidat, com ara deia del Racionero, o qui sigui, et convidem a venir. I també moltes gràcies a la Carme, que avui ha estat molt activa, perquè jo sabia que entre vosaltres dos, quan us coneguéssiu, hi hauria molt d'interès mutu, perquè sé que esteu treballant temes que són molt afins, i res, i escolta, i gràcies als dos per compartir la vostra sabidoria amb nosaltres, i fins al proper programa. Pues moltes gràcies i seguim en contacte. Molt bé. Gràcies, Dani. I els que vulgueu informar-vos més sobre en Jordi Salat, teniu els seus 2 llibres, Vernaclisme i les 4 columnes catalanes, que de quina editorial són? Això, una és Llibres de l'Índex i l'altre me'l vaig editar jo.
Val, o sigui que haurien de contactar amb tu al teu blog, potser. Exacte, sí. Que el teu blog, l'adreça és... WordPress Jordi Salat. Jordi Salat. Si busqueu a Google per Jordi Salat també segur que sortirà. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins al proper programa. Gràcies a tu, a vosaltres.